Dinosaurus Tour arriba a Lleida. La major exposició de dinosaures animatrònics a mida real. Tiranosaurus Rex, Diplodocus, Triceratops, més de 30 espècies d'animals prehistòrics que podràs veure, sentir i escoltar. Una aventura inoblidable per a tota la família. Només els dies 15 i 16 d'octubre. Fira de Lleida. No et perdis Dinosaurus Tour. Compra ja les teves entrades a dinosaurustour.com.